Doncs ens trobem davant d'una paret, d'una façana que hi ha en una casa de Barcelona en la qual trobem fòssils. Bueno, com podeu veure, els fòssils primer has de saber ben bé què és un fòssil per poder-los reconèixer, però jo ara aquí us ensenyaré uns quants. És a dir, per exemple, tot això que esteu veient aquí, aquestes rodonetes, aquestes coses allargades, més rodonetes, que es veuen com uns puntets, això són foraminífers. Els foraminífers són uns organismes unicel·lulars que fins i tot avui en dia encara existeixen en els mars, però aquests són fòssils. Llavors aquí també tenim algues, tenim pues d'eris, tenim alguna closca de petxina, tenim una mica de tot. Aquests fòssils concretament tenen uns 45 milions d'anys. El que passa a Barcelona i a qualsevol ciutat és que la gent no sap que tenen els fòssils a casa seva. Per exemple, la gent que viu en aquest pis segur que no saben que tenen aquests fòssils en aquesta façana. I a més que són uns fòssils molt característics del Cretaci i que tenen 65 milions d'anys. Hem fet aquesta guia de fòssils urbans de Barcelona perquè jo sóc de Barcelona, de tota la vida que he viscut aquí, i un dia sortint de casa meva vaig veure en una paret d'una façana d'una casa del costat, vaig veure concretament el fòssil que surt a la portada del llibre. I aquest fòssil em va obrir el coquet, em va portar a continuar fent fotos en els fòssils que anava veient per les façanes de la ciutat. I així amb el meu company vam anar fent fotos de tots els fòssils que vèiem, fins un moment que teníem com 10.000 fotos i vam començar a pensar que teníem que fer una ressenya de tot això i vam fer la guia, és a dir, vam documentar totes les fotos que havíem fet, les vam classificar, etc, etc. I finalment vam voler plasmar en aquest llibre, en aquesta guia, doncs tots els fòssils que es troben a la ciutat de Barcelona. Doncs a veure, jo vaig estudiar geologia perquè m'agrada molt la muntanya, des de joveneta que he anat a la muntanya, esquio, escalo, he fet tots els esports possibles que he pogut relacionats amb la muntanya i per això vaig fer geologia. I un cop a geologia em vaig especialitzar en micropaleontologia, que són els fòssils més petits. Com un vici, no? Això d'anar buscant fòssils per tot arreu. I a la ciutat em va passar això, que anava pel carrer passejant i la vista se m'anava perquè veia fòssils per tot arreu. Bé, doncs aquí veieu aquest fòssil que està en una façana i aquest és el culpable de tot. És a dir, aquest fòssil va ser el que em va donar la idea de fer la guia de fòssils urbans, perquè és preciós, està superbé, es veu tota la closca, la part interior que s'ha cristal·litzat, i és un rodista, és un fòssil de fa 65 milions d'anys o potser 70 milions d'anys, i és molt característic, és un fòssil d'aquests que són dos petxines, una molt allargada i una tapa dalt, tallat per la meitat. I aquest és el culpable de tot. Vaig veure aquest fòssil, em vaig enamorar i mira, i a partir d'aquí doncs vam començar a buscar fòssils per les parets fins que finalment vam fer la guia.